L'exposició Art en Moviment, realitzada per l'alumnat de Batxillerat Artístic de l'Institut Joan Brudieu a la Seu d'Urgell, ja es pot visitar a la sala a la cuina. La mostra forma part del projecte Dansart, impulsat per l'Escola Municipal de Dansa, per mostrar com el ball i l'art conflueixen en diferents espais. Durant 2 mesos, una vintena de joves han estat treballant les seves obres, entre les quals s'hi pot trobar fotografia, pintura o papiroflèxia. Són diferents disciplines que hem estat fent durant el segon trimestre a classe i estan totes relacionades amb el moviment, que és sobre el que va l'exposició. Les hem estat treballant a hores de classe a l'assignatura de projectes artístics, creant un projecte i duent-lo a terme. L'objectiu de l'alumnat amb la mostra és donar a conèixer els seus projectes a la població i tenir un primer contacte amb el món de l'art fora del centre educatiu. Tampoc tenim moltes coses en les que ensenyar el que fem i tal. Això és una de les petites coses que hem fet, però a partir d'això... No tenim on exposar les feines que hem estat treballant, per això que és important assistir a aquests tipus de projectes. L'exposició es pot visitar fins al 29 de març, de dilluns a divendres, de 5 a 8 de la tarda i dissabte d'11 del matí a 2 de la tarda.